entrega del Premi Màquina del Temps al director hongarès Cornel Mundruxó. Thank you so much. It's really a great honor to be here and also a great honor to get this prize. It's really difficult to have a career prize. I'm 42 and I really hope this is not the end, and I deliver as much good material, movies, theaters as I can for you, and I so much appreciate that we have such a large audience today as well. And I'm here, we can talk for more 2 days. For you, and I really hope you will enjoy Jupiter's Moon. Thank you so much. Moltes gràcies, és un honor, un gran honor per mi el poder ser aquí i rebre aquest premi. És difícil rebre un premi a tota una carrera en 42 anys, però espero que això no sigui el final i que pugui seguir fent pel·lícules per vosaltres. Gràcies per tenir un públic tan gran. Estaré aquí un parell de dies més per si podem parlar o si teniu preguntes, i només espero que gaudiu de la pel·lícula de Jupiter's Moon. Moltes gràcies. Gaudiu, doncs, de la pel·lícula, que val realment molt la pena, de debò. Bona tarda. Fins ara mateix.